Aquest projecte comença fa 2 anys, quan la Mireia Zaurí apareix amb unes imatges de la Galeria Paleontològica de París. I em proposa fer un llibre sobre la història de la Terra a partir de paisatges desapareguts. Aquest llibre va suposar un repte, tant a nivell gràfic com a nivell de continguts, explicar la història de més de 4.000 milions d'anys era complicat i vam decidir recórrer al Museu de Ciències Naturals de Barcelona perquè ens guiessin a l'hora de la gestió dels continguts. Sempre, quan començo un projecte, busco referències gràfiques. En aquest projecte ha estat el gravat i concretament el gravat científic del 18. He estudiat autors com Haeckel, m'agradava concretament el seu treball de textures i composició, autors com Gustave Doré, on a la Divina Comèdia planteja escenografies apocalíptiques que trobava adients per a aquest projecte, i Piranesi, tot el seu treball d'estudi arqueològic de Roma. A l'hora de treballar, a partir d'aquestes referències gràfiques, m'ha obligat a ser molt més detallista i precisa en el tipus d'il·lustració. Llavors, el fet d'imitar la tècnica del gravat m'ha obligat a fer durant molt temps moltes ratlles i molts punts.